funcionava tot el comerç de llarguíssimes distàncies amb el llunyà Orient, que és originat en la ruta de les espècies, i doncs de la Índia, de la Xina, arribaven teles de cotó estampat a Europa que van tenir un èxit fantàstic perquè són unes teles doncs, molt vistoses, molt llampants, amb aquests dibuixos estampats i que a més tenien l'avantatge de que es rentava i allò no marxava. Això és un secret tècnic que coneixien en aquelles terres i que aquí no es coneixia. Això va tenir tant d'èxit que va començar a fer competència a les produccions de teles europees. I per tant els diferents governs van començar a fer prohibicions de l'entrada d'aquestes teles per protegir les indústries nacionals. Però justament aquestes prohibicions el que van fer és que es comencessin a imitar. O sigui, això és l'origen de les grans manufactures indianes del segle XIX. Quan ja es van fer molts secrets, naturalment, de tècnics, doncs es van posar també en el nostre país. Van començar a Barcelona i després es van anar extenent per tot Catalunya. I aquí ve una lluita tremenda que van tenir els industrials catalans amb el govern de Madrid perquè necessitaven crear les escoles per poder formar els professionals. Que fins al 1760 no va permetre de crear la Junta de Comerç de Barcelona. Yo, el rey, por cuanto deseando animar y aumentar el comercio en Cataluña, he resuelto y mando que se establezca en la ciudad de Barcelona un cuerpo de comercio, compuesto de comerciantes, en quienes concurran las circunstancias necesarias. I el primer que va fer la Junta de Comerç de Barcelona és crear les escoles per això. I una de les primeres és la de Nobles Arts, per formar els dibuixants de les indianeries. A Olot la fabricació d'indianes comença una mica tardanament. Feia 50 anys que a Barcelona ja se'n feien d'indianes. El motiu d'aquest retard és perquè el gènere tèxtil que es treballava aquí a Olot tradicionalment, hi havia una àmplia tradició de segles, era la llana. La llana és una fibra que s'obté aquí mateix a través dels ramats, de les ovelles. La llana no permet l'estampació, és un tipus de gènere que no permet l'estampació. Per tant, en aquells moments aquí a Olot no hi ha les indianes. El 1774 s'introdueix per primera vegada aquí a Olot la fibra del cotó, a través del gènere de punt, que es farà amb màquines. A partir d'aquest any, aquí a Olot es comença a treballar el cotó i té un gran èxit, el cotó de gènere de punt que es treballava aquí a Olot. Això farà que alguns d'aquests fabricants pensin que poden aplicar-se també a la fabricació d'indianes. Això serà, per tant, 3 anys després d'aquesta introducció del cotó a Olot, el 1777. Les primeres fàbriques possiblement van funcionar aquí dintre Olot mateix, però de seguida van haver de sortir a fora perquè necessitaven aigua. A Olot una gran deu d'aigua, de Can Roc, que subministraven aigua a la població i a les petites manufactures que hi havia dintre de la vila, però ja no podien donar més de si. Això farà que aquests fabricants d'indianes pensin en un altre gran deu d'aigua que tenim aquí a Olot, que és a la zona de la Moixina i concretament a la font de Bufaganyes.
les fàbriques d'Indianes es traslladaran, per tant, en aquesta zona, al voltant d'aquesta font, que inclús prendrà el nom de Prat de les Indianes. No hem de pensar grans fàbriques. És una producció una mica modesta, per això al voltant d'aquesta font de Bufaganyes no trobem ara restes ni edificis que poguessin quedar d'aquella època de grans dimensions, sinó que són edificis més aviat petits. S'aprofita la tradició que ja hi havia aquí a Olot dels tints. La llana, que ja hem dit que era la fabricació, el gènere de la fabricació tradicional, sí que se li donava color. Era famós aquí a Olot el color vermell, s'aplicava a les barretines, que s'obtenia de molta qualitat, que aguantava molt bé i no es descoloria. Aquesta tradició dels tints s'aprofitarà per les indianes, com també s'aprofitarà tota l'estructura comercial que les manufactures olotines tenien des de feia ja molt de temps. Els gèneres olotins es venien per tot Catalunya, per l'Aragó, i ara en aquests moments comencen a estendre's per tota la península i finalment fins i tot a Amèrica. Per tant, s'aprofiten aquesta tradició, la dels tints i l'estructura comercial que tenia Olot, però faltava un element nou. Per la fabricació d'indianes, són teixits estampats a través d'uns motlles de fusta, necessitàvem artesans que siguessin capaços de dibuixar bé, sobretot motius florals, i de traslladar aquests dibuixos en els motlles de fusta, a partir dels quals, entintats, s'estamparien damunt de les teles. Això era un element nou. Això farà que aquests fabricants de les indianes d'Olot, que en aquells moments també estan ficats en l'Ajuntament olotí, a partir de 1782 es comencin a proposar la creació aquí a Olot d'una escola de dibuix on, al voltant d'altres disciplines, es pugui treballar i formar aquests dibuixants que necessitem, dibuixants de motius bàsicament ornamentals florals per les indianes. Aquesta escola de dibuix s'aconseguirà un any després, el 1783, gràcies als bons oficis d'un fiscal de l'Audiència de Barcelona, el Jacobo de Espinosa, i també, posteriorment, s'implicarà el bisbe de Girona, Tomàs de Lorenzana. Això farà que, a través de la col·laboració de la Junta de Comerç de Barcelona, que ja tenia una escola també de dibuix instal·lada allí, una escola de nobles arts, que en deien, aquesta Junta de Comerç faciliti el professorat que haurà de dirigir aquesta escola de dibuix i concretament enviaran el Joan Carles Penyó. El referido señor Juan Peñó lo acepta por el salario o estipendio que va señalado. Una y otra de dichas partes firman por copia triplicada el presente escrito en Olot. Joan Carles Penyó serà nomenat primer director d'aquesta escola de dibuix d'Olot, gratuïta. I s'hi trasllada amb la seva família. Només d'arribar a Olot, rep un dels encàrrecs més importants, la renovació de l'altar major de la Mare de Déu d'Altura. Ell en fa un projecte, en traça el retaule i també hi fa els dissenys d'alguns retaules laterals. Aquest retaule major, ell el dissenya i l'acabarà construint, l'acabarà executant amb el temps altres artistes. Neix a Mataró l'any 1755. Viurà 85 anys. Formarà part
de la primera generació d'artistes que passaran per l'acadèmia. És fill d'un gravador que es diu Joan Baptista Panyó, i això ja és un fet rellevant. Vol dir que ja des de ben petit, a casa, al taller, amb el pare, doncs devia veure les eines, devia veure les estampes, devia veure els dibuixos del taller d'un gravador, doncs el fill, d'alguna manera, es podia haver arribat a familiaritzar una mica amb l'ofici. Joan Carles Panyó, quan s'inaugura l'Escola de Dibuix de Barcelona, l'any 1775, ell serà un dels primers aprenents d'aquesta escola. Un element important que es deriva d'aquests primers anys de formació és el seu vessant de projectista, el seu vessant de coneixedor de l'arquitectura. Els primers passos de Joan Carles Panyó sembla que començarien a Mataró mateix. S'ha identificat tot un conjunt de cartrons que decoraven els pilars, que decoraven els murs de l'església de Santa Maria amb motiu del trasllat de les relíquies de les santes Juliana i Semproniana. Això estem parlant de l'any 1779 i és el primer treball. Aquest tipus de representacions d'aquests cartrons encara respiren un llenguatge que en podríem dir molt barroc. Lorenzana, segurament havent vist l'èxit de l'escola d'Olot, el que fa és promoure també a Girona la construcció d'un hospici, en aquest cas sembla que també supervisat per l'Acadèmia, i en la qual hi ha previst a la llarga instal·lar-hi una escola de dibuix també per a la ciutat de Girona, a la qual es busca també director. Mor la seva primera dona, dos fills es moren a edats joves i les possibilitats d'una ciutat, segurament majors perspectives de feina, fa que s'animi a canviar Olot per Girona. Aquest any 90, a Girona s'està construint la capella de Sant Narcís de l'església de Sant Feliu. Tomàs de Lorenzana crida un dels majors valors de la pintura catalana de la segona meitat del segle XVIII, que és Manel Tramulles. Manel Tramulles crida com a col·laboradors a Joan Carles Panyó i a Ignasi Bofill. La volta central de l'el·lipse configura la planta de l'edifici. La part del cor o de cambril que ens trobaríem al darrere conserven tot un seguit de pintures que deixen testimoni de la intervenció d'aquest binomi entre Joan Carles Panyó i Manel Tramulles. Manel Tramulles, quan arriba a Girona, ja és un pintor d'edat molt avançada. I, per tant, enfilar-se a les bastides, treballar amb les condicions que s'hauria de treballar a l'alçada d'aquestes voltes, és probable que aquesta tasca difícilment la portés a terme ell. No vol dir això que fos Manel Tramulles qui, d'alguna manera, dissenyés el conjunt, totes les pintures del sostre amb aquesta glòria de sants, sigui gairebé una intervenció pràcticament tota ella de Panyó. Es conserva un retrat en què Tomàs de Lorenzana mostra orgullosament els plànols de la planta d'aquesta capella de Sant Narcís que ell ha ajudat a promoure.
se'n conserva un altre, amb aire rococó, molt elegant, amb colors molt poc vistos fins llavors, malves, rosats. Pinta justament el bisbe ensenyant un llibre de perspectiva i acarem els dos retrats són d'una semblança estilística molt intensa. És probable que potser el de Girona sigui de Tramulles, però no hauríem de descartar que un i altre fins i tot poguessin ser del mateix penyó. En realitat, aquests retrats el que feien era presidir les respectives escoles de dibuix. A Girona hi estarà 6 anys, de 1790 a 1796. El bisbe mor. També coincideix que els esdeveniments de la Guerra Gran sembla que acabés d'alguna manera influint en la decisió final d'abandonar Girona i traslladar-se cap a la zona de Tarragona i de Reus. Al cap de pocs anys es casarà amb la filla de Francesc Bonifaç, escultor important, amb contactes amb l'acadèmia i que li donaran fins i tot feina per la zona tarragonina. A Reus hi va també atret per les obres del Santuari de la Misericòrdia. No coneixem què hi podia haver fet Penyó d'una manera concreta, perquè a la Guerra del Francès, a la Guerra d'Independència, el 1810, el santuari és arrasat. L'obra d'en Penyó es manifesta plenament al Santuari de la Mare de Déu d'Altura. A l'església de Sant Esteve, el magnífic quadre del Sant Sopar, tot situat a Olot. I a la pairalia del Noguer de S'Agaró, a Beuda. Masia senyorial imponent amb solera. D'arquitectura ferma amb cossos verticals amb una decoració equilibrada que li donen esveltesa. Per un terra de còdols de riu, accedim a l'esplèndida escala amb dos finestrals renaixentistes que ens porta a les estances principals de la casa. El protagonista de les estances principals de la casa és en Penyó, perquè amb els seus murals enalteix el Noguer. Formen part de la decoració de les estances dibuixos geomètrics, florals i figures, tot plegat dins del gust imperi.
9 plafons de pintures al tremp representen episodis de la vida del personatge bíblic Josep. És de remarcar la magnífica figura femenina a l'escena del casament. Entrem a la cambra del bisbe. Ens trobem amb un pintor d'una perfecta tècnica i gran agilitat de concepció que revelen ser un artista de bon gust i de visió molt clara. Decorada amb 8 plafons on figuren passatges bíblics de Tobies, composicions ben estructurades, amb escenes de línies fines i tonalitats suaus d'elegant factura. En un dels laterals de l'alcova hi descobrim l'oració de Jesús a l'hort de Getsemaní i a l'altre el davallament de la creu. El senyor Joan Penyó, agraït pels encàrrecs fets, regalà a la família Noguer, envers l'any 1810, el preciós quadre de la Sacra Família. Una manifestació més de l'obra d'en Penyó la trobem a la cambra del general de Can Trinxeria, a Olot. De l'obra que defineix millor l'estil de Joan Carles Penyó, es tracta de la Capella dels Dolors de l'església parroquial de l'Armentera. Prima sobretot el dibuix per davant del color, les figures es tornen estilitzades, lànguides, molt característiques de la seva pintura, sempre amb un punt molt gràcil, amb un punt dolç, i en l'aplicació del color, Penyó sempre acaba optant per tons més aviat suaus, de gammes cromàtiques properes als rosats, als malves, els colors carnosos. Les seves escenes mai estan sobrecarregades de personatges, sempre respiren, incorpora elements de paisatge i fins i tot en cap moment hi veurem aquell dramatisme que havíem vist més habitual de la pintura anterior. L'any 1802, Joan Carles Penyó torna a Olot. S'instal·la definitivament a la ciutat i hi romandrà fins a la seva mort, el 1840. Li encarreguen novament treballs a l'església d'Altura, i no són menors. Li encarreguen la decoració de la cúpula i és capaç de desplegar una pintura sobre mur, una pintura al fresc, amb tota l'habilitat del treball del soto in su, és a dir, de les figures vistes en perspectiva des de sota, amb una gran glòria. Penyó ho desplega amb una gran habilitat. També hi pintarà algunes escenes relacionades amb la vida de la Verge.
L'any 1808, juntament amb Ramon Amadeu, que per aquells anys està a Olot, es relacionen amb el farmacèutic Francesc Xavier de Bolòs, en el qual formaran un petit cenacle on haurien compartir les inquietuds artístiques i algunes obres que fan com a decoració per la Casa Bolòs. Joan Carles Panyó, el 1830, definitivament s'instal·la a Olot. Del seu matrimoni amb Teresa Bonifàs neix Maria Ventura, la qual es casarà amb el pintor barceloní Narcís Pasqual i Sala. La Maria ajuda el seu pare en les tasques de l'escola per les seves bones aptituds artístiques i pedagògiques. Pensava que un cop casada li seria més fàcil accedir a la gestió de l'entitat, però per la seva condició de dona no li fou permès. A la mort del seu pare, el seu marit Narcís és anomenat director de l'Escola de Dibuix. A l'església de S'Agaró es conserva el Nomenari de les Ànimes, un dels millors exemples d'aquesta habilitat de Joan Carles Panyó de desenvolupar-se bé en aquests tipus d'obres efímeres, arquitectòniques. Avui en dia no és complet, però sí que es conserven la part del traçat de l'arquitectura, a més amb algunes representacions de les ànimes condemnades i d'alguns esquelets. A l'any 1808-9, la Congregació dels Dolors vol posar en marxa la restauració de l'església, l'altar amb els pinacles, amb les grans semicolumnes amb un frontó clàssic que emmarquen el cambril de la Verge, fan recordar moltíssim aquest perfum, aquest aire de l'art de Panyó i sempre amb aquest aspecte escenogràfic. És probable que Joan Carles Panyó a Girona hagués realitzat el disseny d'aquest espai. En aquesta església es conserva un cicle pictòric dels Dolors de la Verge, compost per uns grans quadres i que d'alguna manera fins ara sempre s'han atribuït a l'acció de Joan Carles Panyó. No obstant, l'afinitat estilística d'aquestes obres i els pagaments que s'han trobat, que són molt més anteriors del que s'havia dit fins ara, fan pensar que siguin probablement d'un pintor biguetà, que es diu Marià Colomer. Els darrers anys de la vida de Joan Carles Panyó estan marcats per la continuació d'algunes obres d'arranjament importants que es duran a terme a l'església de Sant Esteve d'Olot. Bé, aquí Joan Carles Panyó pràcticament és l'artista que redissenya tot el conjunt. Realitza un sagrari manifestador, molt interessant des del punt de vista arquitectònic, en el sentit que el concep com un templet de planta centralitzada, coronat amb cúpula, envoltat de 6 columnes i amb les representacions de pintures al voltant referents a l'Eucaristia, sobretot amb el Crist Salvador que centra la composició. Una de les obres que jo m'atreviria a dir d'estètica neoclàssica més pura, més depurada de les que tenim en aquells anys a Catalunya.
no només hi fa això, sinó que tot el conjunt, tot el desplegament escenogràfic que envolta el manifestador es concreta també amb aquesta projecció, petrificació d'aquesta Eucaristia en la part alta de l'entaulament d'aquest baldaquí desplegat. A la capella del Santíssim hi acaba pintant un cicle del Via Crucis que acaben convergint a l'altar on també hi participa Ramon Amadeu. Amb estats emocionals sempre molt tous, una sensació agradable de les seves figures i de les seves composicions. Li han atribuït moltes pintures. A la capella dels Dolors de Santa Maria de Mataró hi ha unes obres, de fet són 3 pintures, i potser fins i tot la decoració al fresc, que es podrien incorporar fins i tot aquesta manera de fer seva, aquests lligams estilístics. A la sagristia de Sant Esteve d'Olot es conserven algunes obres que també han passat per ser de Joan Carles Panyó. Fa difícil pensar que puguin ser de Joan Carles Panyó perquè ell era molt millor dibuixant que no pas algunes d'aquestes obres que s'han conservat. El pas de la història no li ha fet massa justícia. Un pintor que d'alguna manera va ajudar a obrir, a estendre, a donar pas a un sistema de treball artesanal, a un sistema de treball que venia del món dels segles XVIII i XVII i que el va ajudar a portar cap a un món nou, cap a una nova concepció de l'art i de l'ofici artístic a través de l'ensenyança del dibuix, a través de les acadèmies. També hem de recordar algun altre aspecte, com ara la redacció d'aquest compendi per aprendre a dibuixar, un dels primers manuals del dibuix que conservem a casa nostra, si no l'únic, dels pocs que se'n té notícia, i que també donen una idea de la dedicació de Joan Carles Panyó a la tasca pedagògica, a la tasca de l'ensenyança del dibuix. L'activitat a l'escola d'alguna manera hauria d'anar quedant cada vegada més arraconada o en mans de la seva filla, Maria Ventura, i dels seus ajudants. Les últimes pintures que es conserven és una pintura de petit format, una pintura que gairebé anuncia la continuació de l'escola, si podem així, olotina que vindrà. Título a favor de la señora Teresa Panyó, viuda, del nicho número 106, donde se halla el cadáver de su marido, don Juan Carlos Panyó. Des de la seva mort, hi ha notícies que els seus dibuixos servien per embolicar capses de sabates i que els seus dibuixos servien per encendre l'estufa de l'hospici. Bé, potser això és significatiu de com, d'alguna manera, es va evaporar la importància del seu record.